El foment de l'activitat econòmica és per l'Ajuntament l'eix prioritari de les ordenances fiscals pel 2014. Entre les mesures previstes hi ha la reducció fins al 50% de l'impost d'activitats econòmiques per la contractació de persones a l'atur, la bonificació també del 50% per l'obertura de negocis a les zones d'interès comercial per part de persones amb dificultats d'inserció o fins a 2.000 euros per treballador a l'impost d'obres a empreses que arran d'una reforma per modernitzar les seves instal·lacions contractin nou personal. L'objectiu d'aquestes bonificacions és eh, fer un efecte crida a aquelles empreses que estan interessades a, a instal·lar-se al, al voltant del nostre municipi perquè s'instal·lin a Viladecans, perquè generen llocs de treball aquí a Viladecans. Evidentment, aquestes bonificacions també afectaran aquelles empreses que ja estan instal·lades en la nostra ciutat, però el que volem és que aquestes empreses no, no s'estableixin en una línia permanent de negoci, sinó que és incentivar-les a que puguin generar més llocs de treball i que puguin també incrementar les seves xifres de negoci. Pel que fa als impostos, taxes i preus públics es congelaran per segon any de forma general, excepte en dos casos. La taxa del cementiri pujarà un 2,1% i l'impost de béns immobles s'incrementarà de mitjana un 1,5%, un 5,5% menys del que suposaria arran de la darrera revisió cadastral no no pujaran les taxes ni els impostos. Sí que és veritat que hem hagut de fer un exercici d'atenuar l'impacte de, de, de la valoració catastral, que des de l'any 2006 es va efectuant fins a l'any 2015, Eh, i hem atenuat el nostre tipus rebaixant-lo. És veritat que la quota eh, mitjana de la nostra ciutat s'incrementarà aproximadament en un 1,5% que és el que necessitem per equilibrar una miqueta les, les comptes municipals eh, per seguir sent el motor de la nostra ciutat per poder alimentar el teixit empresarial de la nostra ciutat. A més, pujaran entre 5 i 10 cèntims les tarifes de la zona blava d'aparcament i es bonificaran el 95% de les obres d'aprofitament tèrmic o elèctric.